Hola, bon dia a tothom. Benvinguts a la segona sessió del programa formatiu per a la digitalització del comerç. Avui esperem que tingueu moltes ganes de començar amb la segona part d'aquest primer mòdul que va girar al voltant de la digitalització del comerç. És un mòdul introductori on expliquem què cal saber abans d'endinsar-se en el món del comerç digital. Una mica d'introducció també als mòduls que venen després d'aquest, perquè els tingueu en ment i recordeu que sempre us podeu inscriure en els que venen en el futur. Després d'aquest hi haurà un mòdul de màrqueting digital que constarà també de dues sessions, on parlarem doncs, de què és el màrqueting digital, els posicionaments i les inversions que es poden fer. Després, tot seguit, hi haurà un mòdul d'e-commerce per posar en marxa una botiga online. El quart mòdul serà molt focalitzat en els períodes pic de venda que hi ha, sobretot en un entorn digital, que, com sabeu, sempre van acompanyats de l'entorn físic, però fent molt d'incís en les peculiaritats que tenen els canals digitals de venda durant aquests períodes pic de l'any. El cinquè mòdul és sobre e-commerce de nou, però parla més de com s'han de maximitzar els rendiments de les botigues online. I per últim, el sisè mòdul parlarà d'una eina per iniciar-se en el món del comerç digital, que són els marketplaces, que és una eina molt potent. D'acord? Veig que van entrant participants. De moment, us refresco la memòria o us explico de nou, si no vau participar la setmana passada en el webinar, de com és l'estructura d'aquest programa. Tots aquests mòduls tenen uns continguts específics que es porten al públic en mode webinar. Són aquestes sessions virtuals que duren 2 hores. Normalment el que fem és fer els primers 90 minuts de presentació i després deixem els darrers 30 minuts de preguntes i respostes. Val? Llavors, si teniu preguntes durant tota l'exposició, veureu que en l'eina que estem fent servir, la plataforma Zoom, hi ha una opció que diu preguntes i respostes. Si cliqueu en aquesta opció, podeu escriure tantes preguntes com vulgueu. Nosaltres les estarem rebent i gestionant així com van entrant. Si veiem que són preguntes rellevants de just el tema que estem tractant en l'exposició, intentarem adreçar-les en el moment. Si no, les adreçarem, com mencionava, en els darrers 30 minuts de l'exposició que aniran destinats a totes aquestes preguntes. Per tant, sentiu-vos lliures de fer servir aquesta eina de preguntes i respostes. No se'n perd cap, queden totes llistades i les adreçarem al final de la sessió. D'acord? Després, també al final, nosaltres us exposarem una eina per posar en pràctica alguns dels temes que hem tractat durant la sessió. Aquestes eines o exercicis són totalment voluntaris, se'ls faran arribar via el CECAM, les podeu fer servir doncs, per posar en pràctica, no? Per dir vale, tot això que m'han explicat, com apliquen al meu negoci, vale? Durant el vostre temps i de caràcter totalment voluntari, són recursos que estan posats a la vostra disposició. Val? I per últim, al final de cada mes hi ha una sessió de posada en comú. Aquestes sessions no són webinars, són fòrums. Què vol dir això? Doncs que si hem acabat un mòdul, per exemple, aquest primer de digitalització, i us han quedat dubtes o heu intentat fer servir aquestes eines i no us n'heu sortit o hi ha alguna cosa que us agradaria aclarir, doncs hi ha una sessió on es crea un fòrum i podeu participar
amb les preguntes, aclaracions, podeu compartir alguna experiència que penseu que és rellevant per al grup, etc. Aquestes sessions, de nou, són de caràcter voluntari, no estaran gravades, val? I la posada en comú del mòdul de digitalització, que és el que acabem avui, tindrà lloc el proper dimarts a les 10 del matí. Per tant, si voleu, també us hi podeu registrar i us arribarà, com ara hem fet amb aquest mòdul, un enllaç per poder participar en aquesta posada en comú. D'acord? Molt bé, doncs anem més en detall al que passarà avui. La sessió d'avui és la segona del primer mòdul de digitalització. L'altre dia vam estar parlant de l'estratègia comercial, com plantejar-la i llavors totes les opcions digitals que podem encabre dins de la nostra estratègia comercial. Vam parlar d'unes nocions bàsiques de comerç digital i uns indicadors bàsics. Els que no van poder participar en aquesta sessió, no patiu, està gravada i, de fet, es va fer pública al canal de YouTube del CECAM. Per tant, sempre hi podeu anar i revisar-la. D'acord? Llavors, avui reprenem el tema. Ens endinsarem una mica més en com arrencar amb el comerç digital en si. Ja no és tant què és, sinó com fer algunes d'aquestes coses, i parlarem de l'ecosistema digital en quant a eines i també a totes les empreses i serveis que estan en el mercat i que podem fer servir per crear aquest ecosistema digital propi. D'acord? Ara us deixo amb el David, que és el ponent d'avui. Perfecte, moltes gràcies, Elsa. Primer de tot, moltes gràcies als que veu estar amb nosaltres la setmana passada i ens acompanyeu avui també. I pels que us incorporeu avui, doncs també moltíssimes gràcies per compartir aquestes 2 hores aquest dematí amb nosaltres. Com ha dit molt bé la Elsa, la setmana passada vam veure doncs quin era el paper que el canal del comerç digital jugava amb l'estratègia comercial de cadascun de nosaltres, i vam dir que per algun de nosaltres tindria un pes més gran, per altres un pes més petit, però que era també una evidència, doncs, que una part de la despesa dels nostres consumidors, dels nostres clients, que abans era 100% en un entorn físic, doncs, s'havia traslladat a un entorn digital, i com és lògic, doncs, volien capturar part d'aquesta despesa, no? Vam arribar a la conclusió, per dir-ho d'alguna manera, de que un cop hem decidit que hem de tenir una proposta a nivell comercial en un entorn digital, doncs teníem 2 grans alternatives. Una és fer la nostra pròpia botiga online, que respiraria 100% l'experiència de la nostra marca, o bé podíem accedir a aquest client final, a aquest consumidor final, a través d'un marketplace. El que farem avui a continuació i aquesta primera mitja hora aproximadament és aprofundir amb aquestes 2 opcions per entendre, i sempre tenint en compte el que hem anat repetint, que no és blanc i negre o bo o dolent, sinó que el més important aquí és saber el perquè de les decisions que prenem i ser conseqüents amb els recursos que necessitarà el tenir èxit, doncs, amb cadascuna d'aquestes opcions que anem tenint. Llavors, tan vàlida pot ser una estratègia de fer la nostra botiga online com una estratègia de marketplace. L'important és saber el per què anem amb una o una altra i les conseqüències que té a nivell de quines coses hem de fer i quins recursos hem de posar darrere dels diferents elements per tenir èxit, ja sigui una, ja sigui l'altra, o ja sigui un mix entre les dues. I això és el que anirem veient ara pas a pas a continuació. Llavors, per començar, vam dir que tant si som una marca com si el nostre negoci és el de distribuir marques de tercers i tenim un entorn més multimarca, a l'hora de decidir entre la botiga online directa o un marketplace per fer arribar aquest producte nostre al mercat, hem de tenir, doncs, certs elements molt clars. Quan parlem de botiga online pròpia, que és, crec que és molt més fàcil d'entendre, més intuïtiu, és la representació digital de la botiga física,
on és gestionada doncs, en el 100% per nosaltres com a marca. I aquesta botiga, tant com hem dit, pot ser monomarca en el sentit si nosaltres som una marca o també pot ser multimarca en el cas de que nosaltres siguem un minorista o una botiga que de nou que representa doncs, té un assortiment d'uns productes determinats de diferents marques. A nivell de transacció amb aquest consumidor o client final és la nostra pròpia entitat legal que ven aquests productes directament al consumidor. Llavors, això és un entorn molt replicat en un entorn online, doncs, la botiga física tradicional. Quan parlem de marketplace, crec que és d'aquelles paraules que té diferents significats per diferents persones. I, de nou, no és ni bo ni dolent, ni correcte o incorrecte. Però sí que és bo, almenys que quan nosaltres, tant la Elsa com jo, parlem de marketplace, sent molt, molt clars, molt transparents a el que ens estem referint, no? I quan parlem d'operar en un entorn de comerç digital a través d'un entorn marketplace, doncs normalment hi ha tres grans models operatius o tres grans blocs que defineixen aquest model de marketplace. El primer és el que diríem un model més tradicional de wholesale o de venda en ferm, on el gestió de marketplace opera com un operador tercer, el qual ens compra a nosaltres els productes, ens paga aquests productes i els ven en el seu marketplace segons el seu criteri, com si fossin totalment seus, i de fet són seus perquè ja s'ha produït aquí una transacció física, econòmica i legal. Hi ha un altre model que és similar, que és que aquest operador del marketplace diu no, jo encantadíssim de posar els teus productes, les teves marques en aquest marketplace i jo els vendré al consumidor final, però el que no faré és invertir en estoc. És a dir, no et compraré a tu l'estoc, el producte, fins que aquest no s'hagi venut en aquest consumidor final. Llavors, en funció de quan aquest consumidor final vagi comprant, jo et vaig pagant a tu i el risc, de nou, de l'estoc és teu com a marca i el risc de l'estoc del producte que no s'acabi venent, jo te'l torno. És a dir, és un entorn on la inversió, en aquest cas de l'estoc, ve de la marca. Aquest seria el segon model. I el tercer model és el model que diem nosaltres de venda directa, on, si ens en recordeu, era la versió digital d'una shopping shop d'una marca física pues amb un Corte Inglés físic, no? On el que està passant aquí és que la marca és la que pràcticament el que està és operant un espai que aquest marketplace ens deixa pues, amb la seva web, perquè les marques posen el producte, són les encarregades de vendre'l directament al consumidor i a partir d'aquí el que s'endú aquest marketplace pues, és una comissió. Opera pues, bàsicament com un comissionista. O sigui, si n'hi veu, el nivell com d'involucració de la marca pues, ha anat en augment a mesura que hem anat evolucionant aquests tres models, no? En el principi, on el rol de la marca s'acaba en el moment que li fas la venda en aquest marketplace i, diguem-ho així, és un model més push de selling per part de la marca, on en l'últim, on la marca està 100% involucrada perquè l'èxit o el fracàs dependrà de lo que acabi comprant aquest consumidor o aquest client final, perquè el marketplace pues, l'únic que fa és obrir-te les portes pues, a aquestes avingudes de tràfic, que és el que vam dir que és el rol que juga en aquest cas el marketplace. I doncs, a partir d'aquí continuem llavors. Ara el que farem és anar analitzant tant dos models i veure els impactes que tenen en les diferents potes, diguem-ho així, de la nostra estratègia en les diferents funcions, des de la funció més de marca, com més operativa, com inclús a la part més legal, no? Llavors, començant per l'esquerra de la nostra diapositiva, com tot comença, sempre hem dit que tot comença per la marca i els nostres productes, doncs és obvi que comencéssim per l'impacte en la marca, no? Si nosaltres anem a crear la nostra botiga online, què tindrem? Tindrem un control total i absolut
sobre com està representada la marca de la nostra botiga. És la nostra botiga, en aquest cas digital, i hem de replicar tots els elements que tenim en una botiga física, els podem replicar aquí i estan 100% sota el nostre control. El que vol dir també és que hem de crear tot el contingut per arribar a presentar la marca de la manera que vulguem. Si treballem a través d'un marketplace, pues, òbviament és menys relevant a nosaltres com a marca, perquè la nostra marca estarà envoltada de totes altres marques complementàries o substitutives i el marketplace tindrà una normativa, per dir-ho d'alguna manera, de com s'han de representar les marques i nosaltres estarem, en alguns casos haurem de crear contingut, en altres casos el propi marketplace crearà aquest contingut, però sempre haurà de ser sota els paràmetres que marquin els operadors del marketplace. Llavors, movents cap a la dreta, un cop ja està definida aquesta experiència de marca, dius, bueno, i com el client experienciarà no només ja la marca, sinó tota la seva experiència amb nosaltres, vol dir com a marca, com a producte, com serà el checkout. En el cas de la botiga online, doncs de nou, estarà totalment sota el nostre control. Nosaltres podrem decidir com és la navegació dintre d'aquesta botiga digital. I la part que és molt important és la conseqüència, que això vol dir que haurem d'invertir en millorar aquesta experiència i això és un procés, primer, que no s'acaba mai perquè està evolucionant constantment, però que també pot ser costós i on la part analítica és molt important perquè, i utilitzant també una eina que vam presentar, que era aquell Consumer Journey, si us en recordeu, hi ha diferents punts des de que el consumidor entra a la nostra pàgina web fins que aconseguim que el nostre producte arribi a casa seva on podrem anar o podem eventualment anar perdent aquest consumidor. Llavors és molt important entendre què està passant en aquest journey per veure on hem d'invertir, perquè si volem com jugar a màxims amb qualsevol, des de la landing page, des de la page de producte, a les pàgines on s'explica cadascun dels productes, a la pàgina d'afegir el carret i després a l'experiència del car to home, no hi ha que dir, pues, que podem crear una experiència molt, molt cara que requereix una inversió darrere molt forta. Què passa si ens anem a través d'un marketplace? Pues si anem a través d'un marketplace, cedim d'alguna manera el control d'aquestes mini experiències que té el consumidor dintre d'aquest Consumer Journey, perquè és el propi marketplace el que dissenya aquesta experiència i la porta a terme. I nosaltres no deixem de ser, doncs, un passatger, la nostra marca i el nostre producte és un passatger, doncs, dintre d'aquest journey. Ni cal dir-ho que per altra part, el que té com avantatges, si ho podem dir així, és que no hem de fer totes aquestes inversions en millores i que els propis marketplaces, doncs, van fent aquesta evolució constant. A canvi d'això, doncs, òbviament, ells s'enduran la comissió que es negocia. A nivell de màrqueting, totes les decisions d'inversió són sota el nostre criteri i aquí tots els esforços en posicionament els hem de portar a terme nosaltres i, de nou, també poden ser costosos i ho veurem molt. I ja va sortir, de fet, bueno, ho veurem amb molta profunditat a la propera sessió, però ja va sortir quan amb alguna de les preguntes la setmana passada, dir, escolta, hauríem d'invertir més en SEO, en SEM, com ha de ser? I la nostra recomanació va dir, tot el que és orgànic, tot el que és SEO, no cal dir-ho que és més econòmic i més sostenible a llarg termini que al final tot el que sigui pagar a través de SEM perquè arribin més i més clients a la nostra botiga. Aquesta és la probablement la gran dicotomia, no? A canvi de tenir aquest control absolut, si jo creo la meva botiga, el primer dia és com crear una botiga física al mig del desert on no hi ha ningú, perquè hem de ser capaços de portar gent a la nostra botiga. Si ens anem a un marketplace, en el fons és com posar una botiga física, doncs el Passeig de Gràcia o el carrer que vosaltres voleu escollir. Vas a un lloc on el tràfic ja està. La teva lluita serà, doncs, que entri a la teva botiga versus la del costat, però el tràfic ja està. I això és el que ens ofereixen al marketplace en aquest cas de màrqueting, no? Nosaltres aprofitem els esforços
de màrqueting que fa el marketplace per portar gent. I quan algú, si esteu en l'entorn, doncs, probablement pot ser més de moda o d'esport o alguna cosa així, i parles amb un Zalando, doncs al final ells operen com un marketplace i el que et venen és dir, senyors, jo és que a la meva app o a la meva web doncs cada dia passen 10 milions de persones i jo te'ls poso davant de la teva porta, però m'hauràs de pagar això. Igual que si anéssim a visitar un propietari d'un local, de nou, al Passeig de Gràcia o la Rambla Catalunya, doncs ens diria el mateix, o d'un centre comercial. Diu, mira, en el meu centre comercial venen 10 milions de persones tots els dies, entren per la porta A, la B o la C, i si vols una botiga, doncs a prop de la porta A, la B o la C, doncs té aquestes condicions. És la mateixa analogia. A nivell de preus, que jo crec que és un element també molt important per alguns de vosaltres, no opereu negocis molt, molt grans, diguem-ho així, però sí que opereu negocis on és molt important el control de preus perquè és una part del valor afegit que doneu al consumidor final. Anem amb una botiga online, el control sobre la política de preus és 100% nostre i l'activitat promocional, l'estratègia comercial, entès en aquest sentit com l'estratègia de promocions, és la que volem fer nosaltres. I ens volem afegir a les promocions més habituals que podem veure avui en dia online, des del Singles Day, des d'un Black Friday, des dels períodes més tradicionals de rebaixa, ho podem fer. I si no, moltes d'aquestes startups noves, doncs, creiem que cada cop estan intentant crear una proposta comercial al consumidor que sigui correcta, però que sigui més aviat estable al llarg de tot l'any, intentant fugir una mica més d'aquests períodes de rebaixes tan forts, tot i que també hi ha una sessió on analitzarem quins són aquests moments pics on més tràfic hi ha a les webs i els períodes més de diguem-ho així, més baixos. I per altra part, doncs, si anem a un marketplace, al final, en el moment que hem donat la potestat sobre el nostre producte, la nostra marca, aquests marketplaces, la decisió final de preus és del marketplace. Si operem en aquell model més directe d'aquells tres que hem vist, podem tenir un cert control sobre els preus. En el cas de que sigui aquesta shopping shop digital, podem decidir nosaltres l'estratègia de preus molt similar a el que seria pràcticament la nostra botiga online, tot i que tindrem pressió pel marketplace d'acompanyar algunes de les seves grans promocions, però si ens anem més al model on ells ens compren més semblant a aquell model wholesale del que estàvem parlant, doncs llavors a partir d'aquell moment ja la potestat sobre el que feien els preus és 100% d'ells i nosaltres doncs, ja no tenim res a dir en aquest cas. Continuant amb ara hem passat a la següent slide, però l'operativa és la mateixa. Hem vist les funcions, diguem-ho així, que són més properes al client final dintre de qualsevol empresa, doncs la part de màrqueting, la part de preus, la part de l'experiència a nivell de navegació, i ara veiem l'impacte amb el que diríem més la part més de que el consumidor no veu, però que és com si diguéssim pues, el mecanisme o l'esqueleto que fa que tot això funcioni, que és la part d'operacions, impacta en costos, ja sigui directes o costos d'estructura. Per la part d'operacions, a la botiga online, nosaltres som els encarregats d'assegurar que la botiga estigui sempre preparada i al dia per poder transaccionar, que al final és del que es tracta, no? I això vol dir pujar les experiències, anar creant aquestes experiències, pujar el contingut amb cadascuna de les, no, des de la landing page, des de la graella de productes, també les pàgines de productes determinades, hem de pujar totes aquestes experiències, hem de crear aquest calendari comercial per modular els missatges que apareixen en aquesta landing page, tota la part del merchandising, la graella de productes també és nostra i hem de ser capaços, després d'haver aconseguit pràcticament el que és més difícil, que algú posi un producte nostre en el carret i que decideixi transaccionar, doncs ens hem d'encarregar també d'aquestes comandes arribin a aquest consumidor. I en l'entorn digital també manegar, diguem-ho així, tot el mecanisme de devolucions, on
segons, i el món de les devolucions és molt diferent segons en el sector i dintre del sector, inclús el rang de preus que ens posicionem, ja us diria que en l'entorn de la moda, esport, que òbviament és el que està més proper a el que nosaltres fem dia a dia, us diria des de vestits de festa de més 300 euros, hi ha gent que està tenint uns ràdios de devolucions que són del 70 i el 80 per, del 80%, que pot semblar una bogeria, però és el cas, fins a altres productes on nosaltres, amb el cas d'una marca que sabeu que treballem, que és Hurley, pues en el cas dels banyadors d'home tenim un ràtio de devolució de l'11%, o sigui que és molt diferent d'uns als altres i les implicacions econòmiques són molt importants, però això és algo que és molt, molt important tenir-ho en clar. Per el motiu del cost en si i per el motiu de que si el teu ràtio de devolucions és baix, pues potser et pots permetre que aquests productes que et retornen no estiguin disponibles molt ràpidament perquè el consumidor els pugui comprar de nou. Però quan tens un ràtio de devolució gran, el que diem la capacitat de metabolitzar aquest producte per poder-lo pujar-lo a la web immediatament perquè un altre consumidor el pugui comprar és importantíssim. Llavors, com a resum, com hem dit, hem de generar tots aquests continguts per poder vendre les botigues des de les fotografies, els descriptius, les gràfiques i de més perquè siguin relevants al nostre client final. Si te'n vas amb el marketplace, doncs, bueno, l'abast d'aquesta operativa es redueix i molt perquè redueix a pujar el teu catàleg en les fotos descriptius de la manera que es negocia amb el marketplace. I aquí també hi ha un bànol ampli perquè si anem amb aquest model directe, doncs podem utilitzar la nostra pròpia identitat o la nostra personalitat i pujar el nostre contingut com vulgueu. Si treballes amb una de les altres dues opcions, doncs t'hauràs de... Ja pot haver-hi des del cas que el marketplace no necessiti contingut nostre perquè ells tenen el seu propi contingut i, de nou, utilitzant l'exemple de la moda, un Zalando, doncs un Zalando pot dir no, nosaltres ens agrada treballar en els nostres models, amb els nostres fotògrafs i carreguem els productes d'una manera determinada, amb la qual cosa ho fan tots ells a canvi, òbviament, d'un preu, però hi ha altres, com si, i us donaré el mateix exemple, en el cas del Cort Inglés Moda, el Cort Inglés et diu no, tu puja el teu contingut, l'únic que t'exigeixo és que les fotos pues, tinguin un format determinat que pot encaixar o no amb el que nosaltres fem en la nostra pàgina web. Llavors, de nou, aquí en funció d'uns o uns altres haurem de crear contingut addicional o podrem aprofitar el contingut que utilitzem en el cas de tenir una botiga online. A nivell de costos directes versus costos d'estructura, pues, òbviament són dues propostes molt diferents o pràcticament oposades, no? En el cas de la botiga online tenim uns costs directes molt elevats per poder sostenir totes aquestes operacions. En el cas d'un marketplace, pues, aquests costos són més baixos que en una botiga online. Els costos són molt més variabilitzats i són bàsicament en la forma d'una tarifa sobre la venda generada que et cobraran al marketplace, que és una manera més elaborada de dir una comissió. Al final, i en funció de quin sigui aquest marketplace i en funció del nostre poder com a marca, doncs pot anar des d'un 5% i ara no diré res que sigui confidencial, però un Zalando que de nou en un entorn moda diu, bueno, doncs ells poden treballar amb unes comissions que estan entre un 14 i un 17% en funció de la marca que siguis. I si te'n vas a treballar amb un Cort Inglés, doncs probablement les seves expectatives estiguin entre un 25 i un 30. És un cost variable que tens, que et cau a nivell de comissió, però a canvi d'això doncs deixes de fer tota una sèrie de coses que entraríem com a costos directes en un model de botiga online. I a nivell de costos d'estructura, doncs aquí també és on hi ha una diferència brutal, no? A nivell dels costos d'estructura, en el cas de la botiga online, aquests els hem de suportar totalment nosaltres per crear aquesta estructura tecnològica que suporti la botiga, ja sigui que la fem amb un desenvolupament intern o que anem a buscar proveïdors externs que ho facin per nosaltres i aquest crearia l'ecosistema digital que el veurem en la sessió d'avui en posterioritat. Però el missatge aquí és aquest ecosistema digital ens el posem nosaltres a les espatlles perquè és una inversió que hem de fer nosaltres, ja sigui més o menys variable en funció de
fiquem gent a dintre de casa per desenvolupar-la o anem a contractar un tercer que ho faci a canvi d'una factura. En el cas del marketplace, haurem de suportar els costos de l'equip que porti a terme les operacions. I, de nou, en alguns casos, haurem de fer... I, de nou, aquí depèn una mica del model de marketplace, farem més o menys. En el cas de que sigui aquella shopping shop digital de la que estàvem parlant, doncs necessitarem gent que estigui en el dia a dia portant el negoci, perquè el negoci és pràcticament com si fos nostre, i en el cas de que sigui més una estructura wholesale de selling tradicional, el que necessitarem és algú que faci el selling, però a partir d'aquí ens oblidem. El que sí que és important i pot ser un cost que s'ha de tenir molt en compte és que en alguns casos, en el cas de que volem crear aquesta shopping shop o inclús en el cas de que sigui aquell model amb consigna del que estàvem parlant, el marketplace ens obligarà a crear o a fer la inversió tecnològica necessària per poder-nos integrar, que els nostres sistemes estiguin integrats amb els seus perquè pugui haver-hi per compartir les dades. I aquestes dades és des de pujar les fotografies, des de pujar els preus de productes, des de pujar l'estoc, des de pujar el contingut, fins a la part més de reporting, és un cop s'han produït les ventes, nosaltres tenim informació d'aquestes ventes i a partir d'aquí també poder calcular la nostra facturació. Però aquest cost d'integració és un cost important i a més és un requisit que ens posaran aquests marketplaces. Llavors, a partir d'aquí, ara entrem en... hem vist com a grans trets i per les diferents àrees funcionals de lo que seria la nostra empresa, doncs les grans diferències entre anar directament en botiga nostra versus operar en un marketplace. Ara que ja hem vist això, doncs anem una mica a veure, diguem, en el cas de que ens haguem decidit per la botiga online i després veurem en el cas de que ens haguem decidit per anar per marketplace, doncs quins són, com si diguéssim, quins són aquells elements que hem de posar en marxa o quins són aquells blocs que hem de construir doncs perquè la cosa comenci a funcionar, no? Seria, ostres, doncs ja hem decidit el model de cotxe, ara l'hem d'acabar d'assemblar, posar-li la benzina, llavors aquest cotxe ja podrà començar a sortir en marca. I de nou, aquí seguirem les slides d'esquerra a la dreta, fent una mica... doncs, això és el que nosaltres li diríem com es diuen els building blocks, no? De nou, aquestes peces que van formant aquest cotxe final, que seria la botiga online o el marketplace. Comencem amb la botiga online. El primer és la plataforma digital. Diem, això necessita un esquelet, no? Que és quina serà la plataforma digital que suportarà el nostre negoci online. La plataforma digital és l'eina o el conjunt d'eines, com veurem després d'aquí una estoneta, que ens permetrà vendre online. Aquí la capacitat d'opcions és il·limitada, diguem-ho així, en el mercat, tot i que al final hi ha 4 o 5 opcions grans, podríem dir, que ocupen probablement el 80% del mercat, però podem optar des de desenvolupar la nostra pròpia eina i, de nou, seria una versió més de tenir els desenvolupadors dintre de casa i poden fer algo que sigui pràcticament un llenguatge que només tinguem nosaltres, fins que seria com l'eina completament a mida o agafar una plataforma més o menys estàndard del mercat, veure quina és la que s'adapta més a les nostres necessitats en funció del producte que tinguem, en funció inclús del tipus de sector i l'experiència i en funció dels requeriments, de la complexitat tecnològica i agafar una plataforma del mercat i adaptar-la de nou més o menys. Després, un cop doncs, tenim aquesta plataforma i pujat el contingut, els productes, diguem, ostres, doncs ja això ja un client, de fet, podria arribar a transaccionar-hi. Sí, però hi ha una cosa fonamental, que és que un cop ja han afegit aquest producte al carret, per transaccionar necessitem una passarel·la de pagaments. De nou, la passarel·la de pagaments és el servei doncs, que permet cobrar i retornar diners als clients d'una manera digital. Aquí, de nou, el mercat té moltes diferents passarel·les de pagament, com després veurem, podem optar per una passarel·la que ofereixi
molts mètodes de pagaments o podem integrar-los directament a la nostra botiga, aquests diferents mètodes de pagament. Aquí depèn molt, el primer és inclús la geografia amb la qual volem operar. I ho vam comentar en la sessió anterior, però això és algo potser que quan entres en el món del comerç online, almenys a mi personalment em va sobtar bastant, és veure que els mecanismes de pagament tradicionals, però nosaltres que venim d'un entorn més de Catalunya, d'un entorn més del conjunt d'Espanya, doncs pensem que la gent paga amb Visa, paga amb PayPal, te'n vas a Alemanya, ostres, és completament diferent, un país en aquest sentit proper, diguem-ho així, amb un entorn socioeconòmic similar. Ja no us dic si te'n vas a Polònia, on resulta que el que es diu el cash on delivery, que és que la gent va, o la gent d'Amazon o de qui sigui, va amb el paquet a casa i te'l paguen amb diners, és el 60% del mercat en segons quines demografies en funció de les edats i alguna cosa més. Llavors, aquí el resum d'això és que és important tenir en el cap la nostra clientela per entendre quins són els mecanismes de pagaments més aviat que utilitzen i a partir d'aquí doncs, podrem prendre una decisió més conscient a nivell de què ens surt més econòmic. Posar dintre aquests mitjans de pagaments directament o utilitzar una passarel·la de pagaments on estan connectats amb ells, doncs ja ens donen l'accés a molts mitjans de pagament diferents. Si veiem que la nostra clientela té aquesta diversitat, val la pena, si no, doncs no té sentit, perquè al final estarem pagant la comissió per tenir accés a uns mitjans de pagaments que no els utilitzarem tampoc. Un cop ha passat això, hem aconseguit que el nostre consumidor ens vegi, li agradem, ens compra, ostres, doncs ara li hem d'enviar el producte. Per enviar el producte és obvi, però hem de tenir aquesta capacitat d'emmagatzematge. És un servei que un cop rebuda la comanda doncs hem de preparar aquests articles, empaquetar, etiquetar si és necessari i enviar als nostres clients, sempre doncs, mantenint aquests requisits que nosaltres creem perquè l'experiència sigui la que volem. Hem de recordar al final que el moment o un dels moments més claus en tota aquesta operativa és el moment en què el client rep aquest producte a casa seva, on sigui, obre el paquet i es troba doncs, d'alguna manera la sorpresa i aquest és un moment que pot ser una sorpresa positiva o negativa en aquest sentit. Llavors, no és obvi, és important el pensar bé què volem de nou des de l'etiquetatge, des de com empaquetem i com enviem. I aquí podem optar per emprar, en el cas que tinguem botiga física, algo que haurem sentit molt amb la també manida paraula d'omnicanalitat, doncs intentar utilitzar en un grau elevat les nostres botigues com aquests magatzems, no? Per estalviar costos i fer una operativa més fluida, més dinàmica. Malauradament, no tot el producte que enviem es queda en mans de consumidor, sinó, com hem dit, en funció del sector, en funció de moltes coses, de les experiències també que nosaltres creem i en funció de com bo serà aquest servei nostre d'entrega, sempre hi haurà alguns productes que ens tornaran. Llavors, necessitem tenir aquest servei d'enviaments que farà arribar els paquets als nostres clients i també podem optar, si no per contractar un servei d'enviaments a la inversa o d'evolucions. Aquest acostuma a ser un dels punts de fricció més elevats per al client a nivell de per dos motius. Un és per si té cost o no, i l'altre per quantes coses han de fer els clients o no. I podríem escollir doncs, que tingués un cost alt per al nostre client però no ha de fer res, ja li gestionem tot nosaltres, li fem el mateix envio o enviament amb una etiqueta ja preparada per preparant aquesta possible devolució, o podem escollir una manera més econòmica, però on aquest client ha de fer més coses, doncs des d'haver d'anar a Correus, a comprar l'etiqueta, a preparar l'embalatge, de nou, és com sempre, continuar els exemples que hem anat utilitzant, doncs seria una línia contínua on hem decidit on volem posicionar en funció del cost que té pel consumidor final i quanta interacció, quantes accions ells han de fer i pot, de nou, des d'un cost alt però no han de fer res,
a un cost baix, però hem de fer moltes coses. Hem de decidir aquí on ens volem, on ens volem posicionar. I després, a l'últim nivell, o l'últim pilar, seria ja aquesta atenció postventa, perquè no cal oblidar la importància d'aquesta assistència durant, ja no només a nivell postventa, sinó durant tot aquest consumer journey, durant tota aquesta venda, però sí que la venda no s'acaba en el moment que enviem un producte, perquè a partir d'aquí comença un període molt interessant. En anglès utilitzen unes sigles que es diu WISMO, que vol dir where is, és el where is my product, no? Where is my order, i hi ha un, és així, hi ha un nivell important de preguntes sobre on està la meva comanda, quan m'arribarà la nostra comanda, i hem de ser capaços de respondre, pues, de complir les expectatives de la nostra clientela i respondre aquestes preguntes. Òbviament, aquest món ha evolucionat moltíssim i crec que veurem una evolució en línies d'una automatització cada cop més gran. Ja ha evolucionat en els mitjans que s'utilitzaven, doncs, telèfon, e-mail, avui chat, versus quina part d'aquesta necessita una persona física, diguem-ho així, darrere per contestar, i que, quines es poden avui en dia automatitzar més. Si utilitzem, llavors, això seria la part de la botiga física. Ara anem a fer la mateixa analogia, anem a fer el mateix journey o el mateix camí, però si estiguéssim operant en un marketplace. Si estem operant en un marketplace, la primera part, òbviament, la fa el marketplace. Llavors, canvia de la part del merchandising, la part de crear la pàgina a través d'aquell esquelet del que estàvem parlant. Aquí el que haurem de fer és pujar el nostre catàleg en el marketplace. Llavors, és on dèiem, el que necessitarem serà la inversió en aquesta integració a nivell de sistemes per poder incorporar el nostre catàleg o els productes que siguin dintre del marketplace. Aquest procés es pot fer, de nou, manualment o bé d'una manera més automatitzada mitjançant una eina que posarà a distribució al nostre marketplace, o avui en dia hi ha empreses que el que es dediquen precisament és fer això. El seu servei és ajudar en aquesta integració. Els costos d'integració poden ser alts i el que fan aquestes empreses, doncs, són com agregadors d'aquests costos d'integració, s'integren ells, i llavors això fa que et puguin oferir aquest servei d'estar integrats en marketplace amb un cost per nosaltres com a marca inferior. L'altre, seguint aquest journey del consumidor, doncs aquí ja hauríem aconseguit que els nostres productes estiguessin visibles dintre del marketplace per al nostre consumidor. Eventualment, els consumidors decideixen comprar alguna cosa, doncs entrem en aquest món de la conciliació, no? Quan venem a través d'un marketplace, no cal que nosaltres processem els pagaments, però sí que tindrà un cost per nosaltres, perquè hem de fer de nou aquesta integració i hi haurà una comissió que es quedarà al marketplace. A nivell de magatzem, segons les condicions que acordem amb el marketplace, haurem de preparar nosaltres els paquets, etiquetar i enviar el producte directament al client final, al consumidor final, o si hem anat a aquest model on el marketplace ens ha comprat a nosaltres el nostre stock, doncs en aquest cas ells faran aquest servei. Hi ha marketplaces que inclús el que fan és t'envien a tu el seu packaging, perquè el que volen és que quan tu envies el producte, encara que envies tu el producte directament com a marca al consumidor final, t'obliguen a utilitzar el seu packaging amb el seu branding, inclús les instruccions que ells tenen allà de devolucions i de més. Llavors, continuant amb aquest tema d'enviaments i devolucions, igual que amb el magatzem, depèn del model que s'acabi acordant amb el marketplace, i en alguns casos aquestes devolucions, doncs, ens vindran a nosaltres directament, o en alguns casos van al marketplace, que el que fa és agregació d'aquestes devolucions, i podem acordar que ens retornin el producte, doncs, des d'un cop al mes, des d'un cop a l'any o de tots els dies en funció dels productes i el que estem parlant i l'acord que hem arribat amb ells. I a nivell de l'atenció postventa, doncs en la majoria dels casos, i això és algo del valor afegit que un marketplace sempre posarà sobre la taula en aquestes negociacions, és el marketplace
els clients contacten directament amb ells i generalment doncs, tenen un servei d'assistència doncs, molt desenvolupat. El que sí que caldrà tenir és una via de comunicació amb aquest marketplace perquè et derivin algunes de les preguntes que el marketplace no pot respondre. I això, amb la jerga, per dir-ho així, una mica més tècnica del món també d'aquesta atenció al client, es acostuma a dir level 1 o level 2, no? Seria el nivell més bàsic, que és sobretot totes les preguntes de moviment, de nou, on està el meu producte, quan arribarà, les acostuma a poder respondre al marketplace. Quan hi ha preguntes que són més preguntes de consumidor sobre la marca, sobre el producte, sobre alguns elements tècnics del producte, moltes vegades aquest és el tipus de preguntes que es desvien a la pròpia marca, llavors allà has de tenir un equip que sigui capaç de respondre aquestes preguntes perquè el marketplace doncs, no serà capaç de respondre-les i moltes vegades que tu tampoc vols que les responguin ells perquè les vols respondre tu en primera persona perquè en el fons són preguntes on parlen de la pròpia naturalesa de la marca o dels teus productes i són tu, són part de la teva, són com els teus fills, per dir-ho així, amb la qual cosa pues, ningú té aquest coneixement que tens dintre de casa. Vale. Movent-se, continuem, com hem vist les dues diapositives que hem vist en la part online, continuem en el nivell de marketplace. A nivell de marketplace purament com a... deixeu-me que tiri un pas enrere. El que volíem presentar-vos aquesta slide perquè alguns de vosaltres, arribat a aquest punt, us podríeu estar preguntant, escolta, jo ja tinc un nivell de clients que em venen que venen a veure'm a mi a la meva pàgina web, em podria jo plantejar ser jo un marketplace? És a dir, obrir la meva pàgina web, la meva experiència digital a altres marques amb els seus productes per poder aprofitar el tràfic que jo estic generant de la meva pròpia pàgina web. Llavors, com que creiem que aquesta és una pregunta que alguns de vosaltres també us estaven fent, us volíem presentar aquesta slide que és el que hem estat parlant fins ara, però donant-li una mica la volta. No vist des del punt de la marca que opera en el marketplace, sinó vist des del punt del marketplace que vol atraure a més marques per operar amb ells. Llavors, aquí seria l'exemple, de nou, a la inversa, de dir, bueno, i si fos aquest el cas, què necessitaríem, no? Llavors, els mínims bàsics, per dir-ho així, que hauríem o que hem de posar sobre la taula per poder posar en marxa el nostre propi marketplace seria a nivell, el primer, de nou, la plataforma digital. La plataforma digital, en aquest cas, és l'eina clau i és l'eina o el conjunt d'eines que ens permetran vendre online. Pots optar per desenvolupar una pròpia, una a mida, o anar amb una del mercat. Llavors, en aquest sentit, la inversió no deixa de ser similar o equivalent en el cas de que nosaltres muntem la nostra pròpia pàgina online. En aquest cas, la plataforma digital ve tota sobre les nostres espatlles i l'hem desenvolupar nosaltres, ja sigui una per nosaltres desenvolupar internament o a través de tercers. Perquè això és la peça clau juntament amb el tràfic que podem generar del que vendrem a les marques perquè s'adjuntin en el nostre marketplace. El segon nivell, què haurem de garantir a una marca? Home, doncs que si algú ve al nostre marketplace i li agrada un producte, podrà transaccionar. Llavors, aquí de nou, el tema de la passarel·la de pagaments és clau. La passarel·la de pagaments doncs, és el servei que ens permetrà, en aquest cas, cobrar, retornar diners d'una manera digital als nostres clients i podrem optar, com hem dit, d'anar amb un tercer que ens doni una passarel·la de pagaments ja connectat en molts mitjans diferents de pagament o anar mitjà de pagament a mitjà de pagament integrant-se directament amb cadascun d'ells en funció de nou, el que hem dit abans, això és equivalent o el que hem dit per la botiga online també aplica aquí en funció de on estigui la nostra clientela, el marc demogràfic i el marc geogràfic. A nivell de magatzem, de nou, a la inversa del que hem dit, segons el model de negoci, segons la força que nosaltres podem tenir com a marketplace o la força que poden tenir les marques
a les que vulguem atraure, necessitarem tenir un propi, un magatzem propi, perquè les marques ens enviarem a nosaltres el producte i l'haurem d'enviar a aquest client final, o el que haurem de fer és connectar-nos, integrar-nos amb els magatzems d'aquestes marques, perquè seran les marques les que tindran el producte en stock i des d'allà l'enviament, el qual ens porta a la part d'enviament i devolucions. Igual que amb el magatzem, depenent del model que acordem amb aquestes marques, haurem d'oferir nosaltres aquest servei d'enviaments des del nostre magatzem i ser també la recepció de les devolucions, o això ho farem que les marques ho facin directament ells. Avui en dia, els grans marketplaces, per donar potser una visió més de on estan anant els grans marketplaces, que tots haurem sentit parlar, un ASOS en el món de la moda o un Zalando en el món de la moda, doncs estan forçant cada cop més aquest model on les marques envien directament el producte per tenir una inversió inferior en stock i poder utilitzar tots els diners amb la plataforma digital i la passarel·la de pagaments, perquè són els entorns on hi ha una evolució, doncs, moltíssim dinàmica, i nosaltres, cadascú de nosaltres com a consumidor, doncs, cada cop exigent més, no? Llavors, els grans marketplaces estan intentant fugir més del model tradicional, com que és amb el que van iniciar, on ells compraven el producte i el venien, i s'estan movent més en un entorn on fan que les marques enviïn el stocking, o sigui, sí, utilitzin el seu magatzem i enviïn el productament directament al consumidor final. A nivell d'atenció postventa, és un altre, personalment jo crec, dels elements claus i de valor afegit que pot posar un marketplace davant de les marques a les que vulgui atreure. Mai cal oblidar la importància d'aquest servei d'assistència durant la venda i un cop s'ha acabat la venda i el client ja ha transaccionat, i com a marketplace hauràs de posar a l'abast dels teus clients aquests canals per contactar-te en cas de necessitat. I el que hem dit avui, el telèfon està ja més en desús, ho podríem dir d'aquesta manera, i crec que tots en la nostra experiència ho veiem, o amb el tema e-mail, i cada cop més aquestes eines de conversa instantània, ja sigui WhatsApp o a través d'una plataforma de preguntes i respostes que està a la pròpia web, doncs és la tendència avui actual i on aniran, sens dubte, jo crec que els propers anys, de nou, amb més o menys automatització i amb més o menys necessitats de tenir persones darrere en funció del tipus de preguntes, que siguin. Val. Bueno, d'acord. Ara canviem una mica l'enfoc i passem de tot això que ens ha explicat el David a un enfoc d'ecosistema digital. Què vol dir això? Ara, si jo haig de fer passar aquesta botiga o aquest marketplace, què necessito realment? O sigui, quan jo m'haig de plantejar, tinc un full en blanc davant meu i m'haig de plantejar crear la meva botiga, quines eines necessito, quines eines hi ha al meu abast en el mercat i com les trio de manera que pugui optimitzar la meva inversió. Llavors, avui el que us volíem presentar és una visió general de tot el que existeix a fora en el mercat, perquè us feu una idea de totes les opcions que hi ha i podeu anar-vos familiaritzant amb els termes i veure quines coses podeu abastir dins de casa i fer servir dins de casa, i quines altres, doncs direu, mira, això jo no ho puc fer jo sol, necessito que algú m'ajudi a fer-ho, val? Llavors, començarem parlant de l'ecosistema digital. Què vol dir això? Això és només una expressió una mica més sofisticada per parlar del conjunt d'eines tecnològiques, processos i l'equip que necessitem per fer possible la venda online, val? Crear una botiga online no és només agafar una plataforma, posar-la a internet i començar a vendre, val? Porta al darrere una sèrie de processos que són nous, que molts d'ells poder són heretats de la nostra experiència en botigues físiques, però que s'han de
digitalitzar d'alguna manera. S'han de fer o adaptar al que és el món digital i a les, sobretot a les expectatives de la gent que en comptes de venir-te a comprar a la teva botiga de la plaça, va a internet a comprar-te. Llavors, és molt complicat replicar processos d'una dinàmica física en el món digital i, per tant, hem d'estar molt alerta i hem de ser capaços de fer aquestes adaptacions per aconseguir que els clients que aposten per la nostra proposta de valor digital no vinguin un cop i mai més. Val? Llavors, quan parlem d'ecosistema digital, parlem de tecnologia, equip i processos, d'acord? I és el que ara ens endinsarem una mica més a veure. Llavors, començarem amb les eines tecnològiques, val? Que és el que ens ve a tots al cap quan parlem de la botiga online. Ostres, sense buscar-me una plataforma, es dirà Shopify, es dirà PrestaShop. Hi ha moltes eines aquí en el mercat que podem fer servir, val? Però les més importants a nivell tecnològic seran la teva plataforma d'e-commerce, val? Que és aquest eix central que tenim aquí posat. Com deia el David abans, podem optar per amb uns desenvolupadors i que ens ho facin tot a mida. Això és realment molt costós i poc aconsellable, sobretot per uns volums de negoci més honest, més petits. Però en el mercat hi ha moltíssimes eines que es poden servir com a plataformes d'e-commerce. Què vol dir això? Doncs que són eines que estan ja preparades per muntar una botiga en un temps relativament curt, val? Que tenen estandarditzats molts formats i que tu no t'has de trencar el cap a dissenyar coses noves, etc. L'únic que has de fer és com omplir els espais que ells ja t'estan proposant i que estan optimitzats per fer una venda directa al consumidor i on has de tenir com més cura i ser una mica més específic és en els teus continguts de marca i de producte i en el catàleg de producte. És a dir, si tu agafes una plataforma d'e-commerce de mercat que ja estan predissenyades, tots o molta gent haureu sentit a parlar de, doncs, d'això, de Shopify, de PrestaShop, de Magento, de WooCommerce. Totes aquestes plataformes que tu vas a internet i les pots contractar, és com si et venen com una estructura de botiga ja prefeta. I llavors el que has de fer és fer-te la teva, fer servir els continguts teus, posar-hi els teus colors, els teus logos, les teves descripcions, la teva història de producte, etc. Però el que és la plataforma en si, tot el que seria doncs, les parets de la botiga, l'aparador, el vestidor, tot està muntat ja. Tu només t'ho has de fer teu. Val? Per això us deia que el més important a l'hora de fer una tria és veure com hauràs de carregar els continguts de la marca, com hauràs d'incorporar el teu producte, val? I com hauràs de gestionar els teus preus, val? Que això és molt important de cara al dia a dia, val? Però no t'has de preocupar tant de construir aquesta botiga. Llavors, l'altra eina molt principal dintre del que és l'estructura més important de la botiga són els pagaments, com deia el David. Val? Moltes d'aquestes plataformes digitals que ja estan predissenyades, com si diguéssim, ja porten incorporada una passarel·la de pagaments. Què vol dir això? Doncs que no t'has de preocupar d'anar a posar molts mètodes de pagament diferents, incorporar-los a la teva botiga, sinó que ells ja et diuen, mira, aquesta botiga ve amb les parets, el vestidor, ve amb l'aparador i, a més, ja et poso el sistema de caixa. Val? Amb aquest sistema de caixa podràs cobrar amb targeta, amb PayPal i amb transferències, que són els estàndards del teu mercat. Val? Llavors, això, doncs a l'hora de posar en marxa una botiga, sobretot a més petita escala, ens va molt bé. Ens va molt bé per què? Doncs perquè no ens hem de preocupar d'aquesta connexió,
Per tant, els costos de posta en marxa seran més petits. També ens va molt bé perquè l'únic que ens haurem de preocupar és de connectar les nostres credencials del banc amb la nostra botiga, igual que faríem doncs, amb la caixa que tenim a la botiga física. D'acord? I llavors, una tercera part molt important a nivell legal, no tan important a nivell comercial, però que sí que és rellevant, és la part dels consentiments. Entenc que tothom al fòrum haurà amagat per botigues online i ens comencen a sortir pantalletes de accepta les galetes, accepta això, accepta allò, subscriure't, etcètera, etcètera. Vale? Això és el que anomenem consentiments. Consentiments legals, que són una sèrie de paràmetres que hem de respectar a nivell legal, donada la privacitat, les normes de privacitat, les normes de gestió digital de les botigues, etcètera, etcètera. Llavors, això normalment també ve les plataformes aquestes estàndards en el mercat ja porten un mòdul de consentiments i l'única cosa que hem de fer doncs, és omplir amb les dades legals de la nostra entitat. Val? Però no ens en podem oblidar perquè ens pot generar un problema legal molt important començar a transaccionar amb una botiga online sense tenir aquesta part de consentiments ben lligada. Val? Aquesta és com la primera capa, els imprescindibles. Val? La plataforma, els pagaments i els consentiments. I també és molt important entendre, doncs, el que us deia, com incorporarem aquests continguts de marca i de producte en aquesta plataforma. Val? La següent capa, el que comentàvem, no? Aquestes comandes s'hauran de servir. S'han de servir i, per tant, el que hem de buscar és o decidir és com les servirem, si les servirem des d'una botiga pròpia o des d'un magatzem, com les enviarem i com ens tornaran. Val? Això el que requereix normalment són integracions, el que anomenem integracions. Què vol dir? Doncs que aquesta comanda que han entrat a la nostra botiga, ens han pagat a la nostra caixa, ha de viatjar en algun lloc per ser preparada. Si la prepararem a la nostra botiga, és tan fàcil com entrar en el panell d'usuari d'aquesta plataforma d'e-commerce, dir, mira, tinc 5 comandes, que són, doncs això, 3 productes d'aquest, 4 d'aquests, la cadira, la taula i ja està, i el mirall, no? I les empaqueto, les envio, i jo, dintre del meu taulell d'usuari, ja dic, vale, això ja s'ha enviat, apreto un botó. Val? Aquest seria com el cas més senzill, on tu pots gestionar tot dintre de la plataforma d'e-commerce perquè estàs servint des de la teva pròpia botiga. Val? Què passa si tu decideixes contractar un magatzem extern? Doncs, si és així, t'has de connectar amb aquest magatzem. Val? Has de connectar la informació de la teva plataforma d'e-commerce amb la informació que arriba a aquest magatzem. Com es connecta? Doncs tens moltes possibilitats. Val? Pots començar des de la forma més rudimentària, que seria un e-mail. Doncs cada dia jo l'envio al magatzem l'e-mail amb el detall de totes les comandes que han entrat perquè me les preparin. Aquesta és una opció. Si el magatzem està d'acord, perfectíssim. Te les prepararan, t'enviaran un e-mail i et diran, ja estan preparades, aquestes són les etiquetes d'enviament i aquests són els codis. Per què? Perquè tu llavors els has de tornar a introduir en aquesta plataforma d'e-commerce, val? Perquè la plataforma sàpiga que aquestes comandes han sortit. Clar, això és un procés molt manual, però a petita escala pot arribar a ser sostenible per vosaltres. Si no és sostenible aquest procés manual, el que hem de fer és buscar el que dèiem integracions, que són automatitzacions de tots aquests processos, de manera que entra una comanda, la plataforma l'enregistra, l'envia directament al magatzem, el magatzem la prepara, envia la informació a la plataforma i a mi ja em queda tot allà automàticament enregistrat. Val? Això, si comencem a tenir un volum interessant, és una inversió que cal fer.
Per què? Perquè si no, doncs tu has de tenir una persona o invertir part del teu temps a generar tots aquests processos manualment. Llavors hem de veure si comencem amb un volum molt petit de venda online i ho podem gestionar nosaltres, si ens surt més a compte tenir ajuda temporal per fer aquestes gestions, o si per contra ens surt més a compte fer una petita inversió en aquesta integració, que normalment són algunes hores de pagar un desenvolupador, algunes hores, perquè tot estigui automatitzat. D'acord? La següent capa d'aquest ecosistema d'eines tecnològiques fa referència a tot el que té a veure amb el client. Val? Una d'elles és l'atenció al client, que dèiem abans. Com la farem? Farem servir eines que ens ajudin doncs, a donar aquest suport. Oferirem un número de telèfon, oferirem un e-mail que hem de contestar, oferirem un chat o un WhatsApp. Val? Totes aquestes eines, perquè WhatsApp no deixa de ser una eina també, les hem de connectar a la nostra plataforma d'e-commerce. Ara és bastant comú i s'ha popularitzat molt el fet de fer servir WhatsApp com a eina d'atenció al client. Llavors, si aneu hi ha moltes pàgines ara on tu comences a navegar i et surt la iconeta de WhatsApp, normalment a baix a la dreta. Val? No és casualitat. Això el que fa és donar als clients l'oportunitat de ser atesos, no? De donar suport de manera immediata quan estan navegant pel web. Val? Llavors, això, encara que sigui a molt petita escala, és una integració. Tu ja has de connectar aquest WhatsApp a la teva plataforma online, val? La teva plataforma d'e-commerce, de manera que quan algú cliqui aquella iconeta verda, doncs vagi al seu WhatsApp i escrigui: bon dia, m'agradaria saber si teniu aquesta samarreta amb talla XL. D'acord? Llavors això ja és una integració a tenir en compte. Poso l'exemple de WhatsApp perquè en els darrers mesos s'ha popularitzat molt. És una eina que es fa servir molt per donar aquest tipus de suport, però poden ser trucades, poden ser formularis, etcètera, etcètera. Vull dir, hi ha un gran ventall, val? I l'altra eina que té a veure amb client i que és molt important és les bases de dades i les eines d'enviar e-mails, o també són conegudes com a CRMs, com a Customer Relationship Management, vale? Comú, molt comú. Subscriu-te per rebre notícies, per exemple, val? Llavors, aquestes eines, amb què ens ajuden? Si nosaltres volem mantenir una conversa amb els nostres clients contínua i volem enviar els e-mails perquè fem promocions, rebaixes, ara tenim disponible, doncs, som una sabateria i ara tenim disponible el nou model de Nike Running. Val? I volem que els nostres clients, que ja ens han donat el seu e-mail perquè els contactem, ho sàpiguen. Val? Què fem? Escrivim les famoses newsletters, no? Que quan obrim el correu en tenim no sé quantes. Aquestes eines el que fan és automatitzar aquest procés. Val? De nou, nosaltres podem anar a un procés molt senzill i manual, que és: entro a la meva plataforma d'e-commerce, veig quants e-mails tinc de gent que s'ha volgut subscriure, els agafo, els passo a la meva plataforma d'e-mails, escric l'e-mail i els envio, que és una forma de fer-ho, però també hi ha opcions d'automatitzar aquests processos, de manera que tu, quan estiguis generant una newsletter, ja t'agafa directament tota la base de dades de productes, de clients, perdó, que tens a la plataforma d'e-commerce i te'ls envia de manera automàtica. Per tant, quan depèn molt de la teva situació, dels recursos que tinguis disponibles per aquesta partida específicament, de la importància que tinguin per tu les newsletters, i llavors decidir si vols fer una automatització d'això o ho vols fer de manera manual. Val? I llavors ja ens queden
com l'última capa. L'última capa hi ha diverses coses. A nivell d'anàlisi, que són les que estan de color verd, hem posat Google Analytics i llavors fins a plataformes d'anuncis. Això per què és? Això és per fer publicitat. Val? Si vosaltres haureu vist molts cops que esteu navegant, per exemple, per un web que no té res a veure amb cap botiga, però que de cop i volta apareix a la pantalla el logo d'una marca que tu havies vist fa 2 o 3 dies que vas estar navegant i de cop t'apareix el logo i tu estàs llegint La Vanguardia. Val? No té res a veure i t'apareix allò. Val? Allò, aquesta publicitat l'està generant aquesta marca o aquesta botiga en la qual tu has estat navegant, t'han traquejat i ara t'estan mostrant contingut que ells pensen que pot ser del teu interès. Per què? Doncs per mantenir-se en el teu espai mental, en la teva consideració, quan hagis de comprar. Val? Tot això està generat per una eina que el que fa és agafar informació de la teva plataforma d'e-commerce. En aquest cas, tu que has navegat per la web i que has donat consentiment perquè facin això, val? No ho sabies que havies consentit fer això, però com que has donat a acceptar les galetes, realment el que estàs fent és donar el teu consentiment, val? I llavors ells agafen aquesta informació de manera automàtica, la porten a una plataforma d'anuncis i la fan servir per mostrar els anuncis que necessitin en l'entorn que vulguin. Val? Això és el que es refereix als feeds. I llavors, la part de Google Analytics és més que res, és l'eina que et permet connectar la teva plataforma amb les eines de Google per poder mesurar com de bé està anant a la teva botiga online. Val? Què passa? Totes les plataformes d'e-commerce ja porten incorporada una visió de mètriques, de com de bé o de regular t'està anant a la teva botiga online. Però tots vivim en un món on Google realment mana una mica en aquest entorn. Per tant, Google té la seva pròpia plataforma d'anàlisi, que és Google Analytics. Llavors, normalment el que es fa és connectar la teva plataforma d'e-commerce amb Google Analytics per poder traquejar molt millor com t'està anant a nivell de mètriques, tant de navegació com de venda. Val? Llavors, hem posat les xarxes socials també. Les plataformes d'e-commerce es connecten amb les xarxes socials de la vostra botiga o de la vostra marca, també per donar-hi preponderància, per poder connectar continguts. És a dir, si jo, tornem a l'exemple, ara soc la sabateria i tinc les noves bambes de running de Nike i vull fer-ne difusió, vull que la gent ho sàpiga, puc connectar-ho via les meves xarxes socials de manera que surtin els feeds de producte directament d'allà. I també ho puc fer de manera manual, sense connectar. Val? Vull dir, hi ha totes les opcions. I després, aquí dalt, l'últim que volíem comentar és que també hi ha l'opció de connectar la teva plataforma d'e-commerce amb el teu TPV de la botiga, val? O amb el teu sistema corporatiu, el teu ERP, on te fas les facturacions, on tens el control del teu estoc, etc etc. Per què? Doncs és un tema d'automatitzacions, 100%. Val? Per no haver de portar el teu producte a mà o amb un Excel o carregar-lo directament un a un, podries fer una automatització i carregar tot l'estoc del sistema corporatiu que tu ja estiguis fent servir. Sí, és que en tens. Val? De nou, depèn de la sofisticació que tu li vulguis donar al teu ecosistema, de les hores dels diners que hi vulguis invertir i de l'equip que tinguis. Perquè si és una persona sola, doncs potser dius, vale, doncs inverteixo una mica en automatitzar perquè no tinc temps de gestionar la botiga 100%, o dius, sí, perquè per al volum que tinc dintre la botiga, fins que no creixi una mica, ho faré tot a mà i després ja aniré afegint les automatitzacions que em facin falta
per fer un ús més eficient del meu temps. Val? Això pel que fa a l'ecosistema d'eines tecnològiques. Val? Ara el que mirarem més en detall serà la part de les preparacions, enviaments i devolucions. D'acord? Això serà un resum de quins serveis hi ha en el teu abast en el mercat. Val? Partint de la base de que tot poder no ho podeu fer vosaltres sols, per tant, haureu d'anar a buscar algun tipus de servei a fora que us ajudi. Val? O avui, quan comenceu, o més endavant, quan agafeu més volum. Potser comencem amb una botiga on ho fem tots nosaltres, però arribarà el dia, si tot ens va bé, que potser se'ns escapa i hem de buscar serveis a fora. Per tant, quins tipus de serveis hi ha a fora que podem contractar? Bueno, hi ha tota la part de pagaments, com us he dit abans, la majoria de plataformes els porten incorporats, però si trieu una plataforma que no els té incorporats, que sapigueu que hi ha un ventall de mètodes de pagament molt rellevants en el mercat ara mateix, que ajuden a vendre millor i que es poden incorporar també, tot i que no vinguin de sac ja dins de la plataforma. Targetes de crèdit, dèbit i PayPal, en el 99% de les plataformes de mercat ja venen incorporats, val? No serien un problema. Però què passa? Doncs que ara mateix hi ha mètodes com ara Apple Pay o Google Pay, que es diuen mobile wallets, val? Que són les carteres del mòbil, de pagar amb el mòbil, que cada cop estan guanyant més terreny. Val? Llavors, les volem incorporar, hem de saber que hem de buscar un servei per incorporar-les. Les transferències SEPA. Aquestes a vegades sí que venen incorporades a la plataforma, a vegades no. No tenen molta representació dins del mercat, però depenent del que vengueu, depenent del tipus de producte i del preu mig del vostre tiquet, poden arribar a tenir sentit, d'acord? Si venem mobles amb uns tiquets mitjos molt alts, pot arribar a tenir sentit fer un pagament amb la transferència SEPA, val? Per exemple. I després hi ha mètodes de pagament fraccionat. Aquests, en l'últim any, més o menys, han agafat molta rellevància, que ho haureu vist en alguna web, no? Doncs la compres ara i la pagues en 3. Són sistemes que et fraccionen els pagaments. Fraccionen els pagaments de cara al consumidor final. Per vosaltres, com a botiguer, t'avancen els diners, val? I el consumidor final el que fa és repartir això en 3 pagaments, o 4, o segons les condicions d'aquest mètode de pagament. Val? Ara mateix, òbviament, depèn del producte que veneu, pot tenir sentit o no. S'estan extenent bastant en el mercat espanyol, en el nord i centre d'Europa són com més rellevants. En el mercat espanyol, no tant, de moment, però sí que ho jo, si compreu, si sou assidus a comprar online, anireu veient que cada cop més s'estan posant a disposició dels clients, sobretot, repeteixo, en productes que tenen tiquets mitjos una mica més alts. Val? Llavors, els enviaments. Els enviaments sí o sí els necessitareu, perquè us podeu estalviar el magatzem, perquè dieu, no, jo prepararé totes les comandes des de la meva botiga i les gestionaré jo. Però els enviaments, és poc probable que vosaltres poseu els paquets al cotxe o a la furgo i els aneu repartint tots. Per tant, sí que necessitareu un servei d'enviaments, d'acord? Coses importants a tenir en compte amb aquest servei? Doncs que ha de complir, o sigui, ha de complir uns mínims estàndards de la teva marca, val? Doncs, si vosaltres esteu servint producte fresc, doncs heu de buscar un servei d'enviaments que s'adapti a que pugui arribar el producte fresc com ha d'arribar. D'acord? Llavors, també hi ha altres coses que podeu mirar. Per exemple, que us posin a l'abast punts de recollida. Que enviïn a casa o que permetin fer canvis del lloc on es deixaran els paquets. Que permetin fer canvis de dia i de lloc d'entrega, etcètera, etcètera. Per què? Doncs perquè això són serveis de conveniència que
tot i que som un comerç petit, el públic està acostumat a certes coses que normalment esperen de tots els comerços, i els és igual si és petit o si és Amazon. Val? Hi ha uns estàndards en el mercat que el públic en general a nivell digital espera. Val? I alguns dels proveïdors més rellevants dintre de l'entorn de Catalunya serien Correus, que tenen uns preus bastant estàndards, Seur, que també estan bastant bé a nivell de qualitat-preu, PAC o Envialia. Val? Com a exemples, perquè si heu de buscar algú, doncs comenceu amb aquests quatre a comparar una mica serveis i preus, perquè són com els que estan més extesos. Val? A nivell de desempaquetat, això dependrà molt de l'embalatge que vulgueu fer. Val? Podeu triar fer-ho vosaltres o passar-ho al magatzem, val? Que això ja ho hem comentat abans. I el tema de les devolucions, que són un aspecte molt important. Per què? Perquè no només impacten a la decisió de comprar del client, molts clients miren si poden tornar i com poden tornar abans de comprar-te, però també impacten molt en les decisions de recurrència de la compra, és a dir, si et tornaran a comprar en el futur. Val? Llavors, en aquest aspecte, el que hem de tenir molt en compte és que, independentment del procés de devolució que decidim oferir, és molt important ser molt transparents amb la política de devolucions i amb el procés que s'haurà de seguir. Val? És pitjor que no entendre bé com pots retornar que tenir un procés de retorn que sigui una mica feixuc. Per què? Perquè si no ho tens clar, molts cops ja no compraràs. Val? Llavors, és molt important ser transparents en aquests processos. Val? Per últim, veurem una mica el tema de l'atenció al client i de la postvenda. Val? És molt important. De fet, és a nivell legal és obligatori tenir aquest servei si vens online. O sigui, no te'n pots oblidar. No pots dir, no ho sabia. A nivell legal, si vens online, has de tenir un servei d'atenció al client. Val? I en molts casos també t'ajuda a gestionar o acabar de gestionar una venda. Val? Acabes de convèncer el client. És com la teva opció digital a tenir el botiguer de tota la vida, val? Que t'està ajudant i acompanyant en aquell procés. Val? Llavors, tradicionalment sempre el posem com al final de la navegació per si necessites ajuda quan ja t'hem enviat el paquet, però més i més aquest servei està present en tots els estats de la navegació de cara a fer una venda online. Val? Llavors, per això està dibuixat aquí sota, explicant una mica quin rol pot arribar a tenir aquest assistent digital dintre de totes les passes d'una botiga online. Vale? Llavors, coses importants a tenir en compte. Que per fer aquesta atenció pots fer servir canals immediats. Immediats vol dir que jo ara estic navegant per la teva botiga, necessito saber alguna cosa, agafo el telèfon o agafo un chat o un WhatsApp que comentàvem abans i et contacto, val? Que això són els que s'anomenen canals immediats, o canals no immediats, que podrien ser formularis o e-mails. Val? Els canals immediats solen ser molt més emprats durant les navegacions. Val? És la resposta a una necessitat del moment. Val? Penseu que la majoria de navegacions són mòbils, llavors és important que triem un canal que funcioni bé dins d'un aparell mòbil, d'acord? Després hi ha els canals no immediats, que se solen fer servir més en cas de problemes amb comandes o un cop no tens tanta pressa, saps? Perquè et contestin. Són consultes que no són tan urgents, val? I llavors hi ha el tema de les queixes, que normalment i malauradament solen arribar sempre per telèfon, però que cada cop més els clients estan acostumant a portar aquestes converses a canals virtuals tipus WhatsApp. Val?
Comentar-vos molt ràpidament que tot just acaba de sortir una nova normativa a nivell de l'estat espanyol sobre el tema de l'atenció al client, on, en resum, els comerços digitals estan obligats a tenir una persona física que pugui ser contactada. Per què? Perquè tots aquests canals, sobretot els immediats, els chats i el WhatsApp, estan fent servir cada cop més el que s'anomenen bots. Els bots que són? Són els robots que et contesten, aprenen i van contestant les preguntes més freqüents, no? I realment no hi ha un operari al darrere, sinó que és un bot que t'està dient, si us plau, digue'm el teu número de comanda, i tu li poses i et diu, la teva comanda està en trànsit, arribarà en 2 dies laborables. Tot això és un bot, no hi ha una persona, no? Aquesta normativa nova el que fa és que obliga els comerços a, en cas de que un client vulgui parlar amb una persona, quan dic parlar no ha de ser per telèfon, pot ser també per al chat, però ha de ser una persona física, té dret sempre a demanar-ho i tu com a comerç digital estàs obligat a oferir aquesta opció. Val? Fins aquí la part de postvenda. Val? Què més? Si recordem, dèiem que l'ecosistema digital era el conjunt de tecnologia, processos i persones. Doncs ara anem a parlar de les persones. Val? Del que seria l'equip digital. Val? Aquí el que hem fet és portar com una visió de tots els rols que existeixen dins d'un equip digital. Òbviament, atès les dimensions de la botiga online, doncs necessitaràs més o menys persones. Podem, com dèiem, puc ser jo sola, que tinc la meva botiga i jo m'ho faig tot, podem ser dos, podem ser tres, o si ens van superbé les coses, en podem ser 15, d'acord? Llavors, el que us explicarem ara seran els rols. Una mateixa persona pot assolir tots els rols o es poden repartir entre dos, o com veurem una miqueta més endavant, alguns rols ens els quedarem a casa i els farem nosaltres, i uns altres els externalitzarem, d'acord? Llavors, aquests són els rols que existeixen. Hi ha un e-commerce manager, no? Que es coneix com el manager de la botiga, val? Que seria l'equivalent exacte, doncs, al manager d'una botiga física, que fa tota la supervisió de tot. D'acord? Després hi ha un rol de màrqueting digital, que és la persona que s'ocupa de portar gent a la botiga. D'acord? Portar gent a la botiga online. Després hi ha els rols més de gestió de la plataforma, gestionen el producte, gestionen els preus, gestionen les promocions, pugen els continguts, les fotos, etc, etc. És una mica més el que està en el dia a dia de portar a terme l'experiència, perquè quan un client entra a la botiga el que veu és el que sigui rellevant. Després hi ha una part de disseny, val? Els dissenyadors, que dissenyen l'experiència, dissenyen les fotos, els banners, els assets que pots pujar a la botiga, un dissenyador gràfic, un dissenyador d'usabilitat. I després hi ha la part d'operacions que pot anar des de descarregar-te totes les comandes del dia, preparar-les, enviar-les, etc., o a supervisar que la feina del magatzem s'està fent bé, agafar el telèfon de la gent d'atenció al client, contestar els chats, etc. Tot això seria com la part d'operacions d'un e-commerce. I el que tenim a baix de tot, que diu producte digital. El producte digital, al final, és tota la gent que es dedica a les programacions de la plataforma, tota la part tecnològica, tota la part que és molt específica del que comentàvem al principi, de connectar eines, automatitzar processos, etc., etc. Val? Això és, com en un resum molt resumit, tots els rols que poden entrar dins d'un equip digital. Llavors, què passa? Doncs que si nosaltres som una botiga petita, probablement la majoria d'aquests rols els farem des de casa. Però hi ha rols aquí que tenen un caràcter de molt especialista. Val? I què fem normalment? Doncs amb aquests rols de caràcter molt especialista, el que fem és portar-los a fora.
i contractar algú que ens ho faci. Val? Els que solen subcontractar-se més sovint són el rol del màrqueting digital, és a dir, les persones que són expertes en portar gent a la nostra botiga. Haureu sentit a parlar doncs, dels cercadors de Google, del SEO, del SEM. Són les persones que saben com hem d'emprar les eines digitals del mercat per portar gent a la nostra botiga. Llavors, és molt comú externalitzar aquesta part i pagar doncs, a una agència perquè ens porti els anuncis, per exemple, o el posicionament orgànic, perquè nosaltres no tenim aquests coneixements i llavors ens dedicarem més a la part operativa de la nostra botiga que no pas a aquesta. Un altre servei que és comúnment externalitzat és el de producte digital, doncs els desenvolupadors, no? Els tècnics, els de se m'ha trencat això o no m'estan entrant comandes o hi ha algun problema amb els pagaments, mira-m'ho i arregla-m'ho. És poc probable que nosaltres puguem abastir doncs, totes aquestes tasques. Llavors, solen subcontractar-se. Després hi ha dues més que també solen ser subcontractades, però que és més probable que potser sí que les decidim fer nosaltres. Una d'elles és l'atenció al client que us deia i l'altra és el disseny gràfic o el disseny d'usabilitat de la web. Potser se'ns dona bé el Photoshop o tenim un amic, un cosí, un germà que ens pot donar un cop de mà. Són eines, són tasques amb una certa especialització, però que és potser més probable que tinguem a l'abast més a prop. D'acord? Per últim, quan parlem d'externalitzar serveis, us hem fet com una visió una mica resumida de si jo vull externalitzar els serveis de màrqueting digital, què haig de demanar o què sol demanar a una agència. Doncs, per exemple, en màrqueting digital, a una agència li podeu demanar que us gestioni el posicionament de la botiga als cercadors. És a dir, quan jo busqui a Google, vull que aparegui la meva botiga. Com faig perquè la meva botiga aparegui com més amunt millor? Per exemple, gestionar la publicitat pagada. Si jo vull invertir i vull fer anuncis a Facebook i a Instagram, com faig aquesta gestió? Generació de comunitat. La generació de comunitat a xarxes socials me'n puc encarregar jo o puc encarregar-li a algú altre i que m'ho porti perquè jo no tinc temps d'estar cada dia tres o quatre cops postejant coses o contestant o preguntes, etc. Val? I també l'email marketing, allò que dèiem de les newsletters. Val? També podem, si contractem els serveis creatius, què podem demanar? Podem demanar des de la direcció d'art, val? Perquè ens facin les fotos, que siguin molt xules, que mostrin el meu producte molt bé, els dissenys gràfics, per veure tot el que surt a la web, que siguin els colors que jo vull, les fonts que jo vull, els posicionaments que jo vull, etc etc. Podem demanar les fotografies, podem demanar que ens escriguin els continguts, que ens els tradueixin i que ens dissenyin tota la navegació, és a dir, on te posarem els clics, quants en posarem, etc etc. Hi ha un ventall molt ampli aquí de serveis que es poden subcontractar. La part de desenvolupament web, que és la part més tècnica, com us deia, que és un servei tècnic, millores de funcionalitat, normalment temes de programació que se'ns poden arribar a escapar perquè són unes característiques molt, molt específiques, i l'atenció al client, que el que fan és gestionar-te doncs, tots els contactes segons tu els hi diguis. Val? Això és una mica el resum de totes aquelles coses que a l'hora de posar en pràctica o en marxa la teva botiga t'has de plantejar. Això ho faré jo? Ho sé fer? Ho puc fer? Haig de buscar ajuda? Si haig de buscar ajuda, què els hi puc demanar? Doncs aquí teniu doncs, una sèrie de serveis que estan a fora en el mercat, que es poden demanar per anar una mica més orientats a l'hora de demanar aquests serveis. D'acord? Fins aquí els continguts que teníem per avui de la sessió. Llavors, com us hem comentat, ara ens queden uns 25 minuts aproximadament per atendre preguntes, comentaris, dubtes que us hagin sorgit
Veig que en el xat en tenim algun, ja. Si voleu, podeu fer servir el xat o, com us deia, podeu fer servir l'opció de preguntes i respostes que hi ha dins de la plataforma per fer-les com perquè les puguem contestar ara en els 25 minuts més o menys que ens queden de webinar. D'acord? Aviam. Podem trobar... Ara comentarem el tema dels vídeos de YouTube, que hi ha hagut algunes preguntes al respecte. Atès que els petits comerços no poden competir en preus als marketplaces, recomaneu marketplaces catalans? Vale. Els marketplaces, en general, siguin els de proximitat o els més rellevants a l'entorn de Catalunya o no, només són recomanables si tenen una audiència que té demanda pel teu producte. M'explico. Siguin aquests que comenteu, Amazcat, Clickcat, pagesaon.net, el quilòmetre zero.cat, tots aquests marketplaces el que heu de mirar és quina audiència tenen, si tenen molt tràfic o no. I si hi ha un entorn que qualla bé amb el producte que vosaltres voleu vendre. Val? O sigui, no, jo no em pronunciaré per un o per l'altre perquè desconec quin producte esteu venent, val? Però el que jo miraria sí o sí és si tenen un volum de tràfic suficient, si val la pena, perquè no sabem quantes visites poden arribar a tenir, si la gent que hi va... Òbviament, la gent que hi va a aquests marketplaces té una intenció de compra específica, no? Ja bé sigui a quilòmetre zero, ja bé sigui per unes creences X, però el que hem de mirar és si realment hi ha volum suficient de tràfic en aquests marketplaces i si el tràfic que hi arriba és adient pel producte que nosaltres volem vendre. Val? Si és un sí, si les respostes són sí a les dues, és un marketplace recomanable pel teu producte. Sí, però aquestes preguntes us les heu de fer i no tingueu por de preguntar-ho a la gestió del marketplace pròpia. És a dir, segur que hi ha algú, o bé que us han contactat a nivell de, com a comercial, perquè vengueu en aquest marketplace, o segur que hi ha una atenció al client on us poden redirigir perquè us donin dades sobre aquests marketplaces. Val? No cal entrar-hi mai a cegues, és a dir, sempre hi ha dades a disposició i no tingueu por de demanar-les. Bueno, quines audiències té aquest marketplace? Quin tipus de tràfic? Quantes sessions hi entren per dia? Quin tipus de producte se sol vendre més? Com funciona? Això és part de la conversa com negociaríeu les comissions que hauríeu de pagar. És a dir, és algo a tenir en compte abans de comprometre's a entrar en un marketplace d'aquest tipus o qualsevol altre. Què passa? Que poder aquests tipus de marketplace que són més locals tenen unes condicions més adients per a la nostra marca, pel producte que volem vendre. Val? Llavors, això està molt bé, però si després no hi ha l'audiència que nosaltres volem arribar, doncs no té gaire sentit estar presents en aquests tipus de marketplaces. Jo, per complementar el que ha comentat la Elsa, crec que per mi el que és més important és, diguem-ho així, la part positiva és quina clientela tenen aquests marketplaces que t'interessa anar a tu però a la qual no pots arribar, ja sigui perquè no venen a visitar la teva botiga física o no venen a visitar la teva botiga online o simplement perquè no tens ni una ni l'altra. Llavors, aquesta és la primera. La segona és que és fàcil al final estar en un marketplace i tenir el producte penjat. El que és difícil és vendre i guanyar diners. Per què? Perquè el que s'ha d'entendre és com aquí el dimoni està amb la lletra petita i aquí vol dir que el dimoni està amb l'operativa. I des de la part més burda de quina és la comissió que s'endú al marketplace, quin és el cost
que pot tenir pujar el teu producte i contingut amb la pàgina d'aquest marketplace. I tercer és la logística. On està aquesta clientela i quin serà el cost de servir en aquesta clientela? I si aquests marketplaces donen alguna facilitat en aquest sentit o no, i facilitat vol dir que ja tenen un acord amb Seur on hi ha, m'ho estic inventant ara, on hi ha una tarifa preferent, o allà serà el poder de negociació de cadascun que vosaltres teniu, que és una clientela tan de proximitat que inclús pots fer una entrega directa, doncs això té una estructura de despeses, o és una clientela on s'haurà de nou servir a Seur i ja sabem que enviar qualsevol paquet dintre la península Ibèrica doncs ens costarà 8 euros. La nostra estructura de marges, això ho suporta sí o no. Si això li afegim que podem tenir un ràtio de devolucions que pot estar entre un 15 i un 20% que haurem de gestionar nosaltres i en funció del nostre tipus de producte, el producte guanya o perd valor amb aquest procés de devolució, crec que la part aquesta de construir quasi la minicompte de resultats per cadascun d'aquests marketplaces per mi és la clau, perquè de nou, està i que el producte estigui una cosa i vendre's una altra, i la tercera és, ostres, i que aquesta venda ens doni diners és una tercera cosa. Llavors, jo en funció d'això és el filtre que posaria als diferents marketplaces i diria, ostres, doncs aquest m'interessa o no m'interessa. Crec que és difícil fer una recomanació general, de nou, perquè depèn molt del producte en si. El que sí que crec que val la pena és posar aquest filtre en cadascun d'aquests diferents marketplaces. Aquí vosaltres en el propi chat heu donat alguns noms i que crec que s'ha de posar aquests filtres per veure qui serien els amics i quins serien els enemics, per dir-ho d'alguna manera. Una altra pregunta sobre marketplaces. Recomaneu el marketplace que està creant Mark Zuckerberg, tant nom genèric de Facebook Shops, que consisteix en botigues dins Instagram i Facebook, amb el suport de WhatsApp, amb el suport de tot l'univers meta, com si diguéssim. De nou, crec que és una opció vàlida si trobes com la teva audiència captiva, val? Sobre el paper té bona pinta aquest marketplace, però primer de tot encara no està molt extès. Normalment els early adopters, no? la gent que els farà servir abans seran probablement marques més grans. Ja hi ha la possibilitat, per exemple, de vendre a Instagram, val? Les botigues d'Instagram normalment el que estan, no estan convertint gaire bé. Val? El que fan les marques és redirigir-te a la seva web, perquè dintre d'Instagram la navegació per fer la compra no és tan òptima com ho és a la teva web. Llavors, què passa? Que hi ha un percentatge de rebot, és a dir, que perds molta gent dins de la botiga d'Instagram. Llavors, moltes marques el que fan és redirigir-te a la seva pròpia web per fer el checkout. I no acabes de comprar a Instagram, sinó que estàs comprant al final a la teva web en una pantalla que t'està fent de nexe entre Instagram i la teva web. Per tant, jo crec que és una mica d'hora. Jo, sobretot en un comerç petit, veuria quina és l'adopció d'aquest marketplace i llavors decidiria. Molts dels negocis d'en peu de carrer els hi costa fer un ús d'un marketplace pel tema del control d'estoc, ja que tenen por de vendre alguna cosa online i no tenir-ho físicament. Això de mantenir l'estoc físicament i online és complicat. Podeu comentar o esmentar com es pot encarar aquest tema? Vale, suposo que aquí del que estem parlant és de tenir un estoc únic publicat a diferents marketplaces, no? I que te'l venguin en un lloc i llavors tu ja l'hagis venut a la teva botiga, per exemple. Entenc que va una mica per aquí la pregunta. Clar, aquí hi ha un tema, que és que en el marketplace, si tu publiques un estoc,
l'has de tenir controlat en tot moment. Val? Llavors, una manera de tenir-lo controlat en tot moment és fer una d'aquestes automatitzacions que comentàvem abans, que connecta la teva botiga online amb el teu stock. Doncs aquesta mateixa automatització es pot fer amb un marketplace. Perdó. Val? O pots connectar el marketplace amb la teva plataforma d'e-commerce, de manera que l'estoc es sincronitza automàticament. Llavors, mantenir aquests canals de manera manual és molt difícil. És molt difícil pel que dius, perquè si ho has de fer de manera manual o tens una persona dedicada a això o inverteixes aquests diners en fer aquesta automatització de manera que l'estoc sempre està controlat per una màquina, com si diguéssim, i no et passin aquestes ruptures, no? Que venguis una cosa en un lloc i llavors l'hagis venut a l'altre i no tinguis aquest estoc. El més aconsellable en aquest cas és fer aquesta petita inversió en automatitzar els processos i que no hagin de ser manuals. Val. Podeu repetir el lloc? Parlem dels vídeos. Els vídeos, ara us passarem l'enllaç per veure el primer vídeo que vam fer la setmana passada. Els vídeos es publiquen 48 hores després del que és el webinar i els publica el CECAM. Llavors, en el seu canal de YouTube. Ara us passarem el link per al chat del vídeo anterior i estaran tots allà publicats a partir de dimecres més o menys. El CECAM també sempre fa una comunicació via Twitter de tots els vídeos que es van publicant i també si no esteu inscrits al butlletí informatiu del CECAM, us animem a que us inscriviu perquè allà també s'aniran publicant totes les novetats, enllaços, etc. que esdevinguin d'aquest programa. D'acord? Val, si no hi ha més preguntes... Potser, Elsa, el que sí que jo crec que ha sortit aquí un tema crec que molt interessant, un tema més de visió, de jugar-te-la a 2-3 anys on com evolucionarà el món de l'e-commerce, que és la part aquesta dels marketplaces, ja sigui en un Facebook o en un Instagram. Hi ha gent que li diuen el social shopping en això. Jo crec que el meu punt de vista... Avui en dia, si hagués de fer una recomanació, és que l'experiència del consumidor és bastant... Hi ha moltes friccions, amb la qual cosa la conversió és molt poca. Que això evolucionarà molt ràpid, segur que sí, i que passat demà seran els competidors principals de nou d'un Amazon, d'un Zalando, també. Jo crec que avui funciona bé en el cas de productes específics i concrets. Crec que perquè és una compra o és una proposta al consumidor una mica més intrusiva, en el sentit que tu estàs navegant i et surt una mica de cop. No és algo que vagis tan buscat. Ara bé, si aconsegueixes llavors crear una demanda o aquest consumidor posar-li un producte molt concret, les probabilitats de fer un clic en aquell producte són bastant més elevades que si és una pàgina més genèrica de em presento jo de com soc com a marca i tot el meu catàleg de productes i de més. Crec que és algo molt, molt avui com molt més com limitat i amb una certa profunditat. Això per dir que jo crec que és algo d'estar més a la white i potser podem aprofitar l'acció del proper dimarts i parlar una mica més d'això perquè crec que s'ha d'estar a la white. Crec que hi ha algun al futur que va per allà segur, que moltes de les friccions que hi ha avui en dia, segur que en un any, 2 anys, estaran solucionades, però avui la rentabilitat que se li pot treure a la inversió que s'ha de fer probablement sigui petita per molts de vosaltres. És perquè en el fons és com hem dit, comença d'aquesta part que és molt més intrusiva i això s'ha de gestionar amb aquest potencial rebuig de que sigui com un, no sé, un anunci una mica agressiu davant d'un consumidor. Sí. Val.
Si us sembla, aprofitarem aquests 9 minuts que ens queden per presentar-vos l'eina d'avui que us volíem ensenyar, que és el mapa d'ecosistema digital. Val? Aquest tipus de mapes poden ser una mica, semblar una mica feixos a l'hora de mirar-los, però són molt útils per saber realment com muntarem la nostra botiga online. Val? Com la muntarem i per què? És a dir, si som un equip petit, doncs potser posarem 4 peces juntes i pagarem una automatització perquè no tenim suficients mans com per fer tots aquests processos manualment. Si som un equip més gran, poder decidir fer algunes coses manual i ens les podem repartir. Però aquesta visió ens ajudarà doncs, a tenir converses molt més rellevants també amb els equips informàtics i tècnics que ens ajudaran a fer aquesta botiga. Val? Ens donen visibilitat sobre aquestes necessitats tècniques i d'integració, sobre processos automàtics, manuals i què haurà de fer l'equip. Llavors, no és mala idea invertir una mica de temps en tenir això pensat abans de donar el pas de parlar amb, doncs, amb aquests serveis externs que ens faran doncs, la web, que ens faran la part tècnica, que ens faran els dissenys, etc etc. Per què? Doncs perquè això ens estalviarà converses que normalment no són gaire fàcils de tenir perquè nosaltres som botiguers i sabem molt del producte que nosaltres venem, però de la part tècnica d'un e-commerce doncs, no en tenim molta idea. Per tant, si això ens pot ajudar a clarificar una mica què volem demanar, serà molt més fàcil llavors aconseguir doncs, que aquests serveis que ens estan proporcionant per fer la botiga online siguin més acurats, més acotats i més satisfactoris i que el procés no sigui molt dolorós. Val? Aquesta és l'eina que proposàvem per avui. I per últim, només fer-vos memòria de que primer tenim una sessió de posada en comú dimarts que ve, a les 10. El format és fòrum, no és un webinar, com avui, no es grava. Podeu enregistrar-vos i se'ls enviarà l'enllaç per entrar. I és una mica una sessió on te posarem en comú dubtes que hagin sorgit, opinions, etc. del primer mòdul que tanquem avui de digitalització. D'acord? Això per una banda i per l'altra, que la propera sessió de webinar que tenim planejada és pel proper 4 de juliol. Entrem en el mòdul número 2 del programa, que gira al voltant del màrqueting digital, és a dir, com portem gent a la nostra botiga, val? Quines eines tenim. Llavors, durant aquesta primera sessió de màrqueting digital, farem una introducció a què és, quins objectius persegueix, val? Segur que tots n'hem sentit a parlar, hi ha molts termes que volten pel nostre cap, doncs intentarem definir-los i clarificar-los. Després parlarem de quin rol té aquest màrqueting digital en la consecució d'objectius en general del comerç i ens endinsarem una mica més en el posicionament SEO, que és el posicionament orgànic, que no és publicitat pagada. Val? És quan tu busques Mobles Elsa a Google, com surt Mobles Elsa? Surt el primer de tot? Surt el segon? O surt a la cinquena pàgina? Val? Llavors, totes aquestes coses són les que concretarem una mica més durant la sessió del 4 de juliol. Si esteu a Google inscrits, ens veiem el dia 4 i si no, us animeu a que us ho plantegeu, és el dia 4 a les 10 en el mateix format que hem fet avui. I ja doncs, no ens queda res més que acomiadar-nos. Moltes gràcies per haver participat avui. Moltes gràcies a tots. Bona sort. Adéu.